Amb 46 anys d'edat, orígens al Llenguadoc, en Laurent Leiga és un batlle atípic. Aquest professor de català i espanyol al Liceu de Font-romeu va ser elegit fa 2 anys i mig batlle d'Estavar, a Cerdanya. En un vilatge on hi ha poc anonimat, parlar de democràcia de proximitat és una evidència. Ok, très bien, merci. És una mica el retorn a l'antic cap de poble, és a dir, que qualsevol problema del veïnat, primer venen a veure l'alcalde. Satisfer els joves i la gent gran, produir activitat, lluitar contra la desertificació i integrar els nouvinguts, la tasca d'aquest alcalde il·lustra els equilibris savis de la ruralitat, un compromís de cada instant. El meu repte és guardar l'escola, fer que el poble sigui dinamitzat per la seva gent. Puc fer coses, però sense els veïns no faré res. Permetre al teixit associatiu de poder expressar-se i facilitar-los tot el que pot un ajuntament fer per les associacions. Intentar salvaguardar també la memòria del poble, això és molt important, que sigui per la gent gran, però també, sobretot, per la mainada, i crec que l'alcalde té també aquest paper de lligam entre les generacions. Primer un treball sobre la memòria per després arribar a conèixer a si mateix. Les comunes petites, com Estavar, han de fer valer llur identitat municipal dins de les intercomunalitats, com l'E de Pirineus-Cerdanya, amb 19 municipis. En Laurent Leiga n'és vicepresident i responsable de la xarxa d'aigues de l'Alta Vall del Segre. Un poble, si avui el seu representant no té càrrecs bastant importants al si d'una comunitat o d'un departament o al si d'una entitat política, és difícil fer-se entendre i, sobretot, poder no passar en primer, perquè no és la política de la casa, però potser estar present al si de les decisions. Quand on veut construire quelque chose, on va toujours demander à la mairie pour remplir des papiers pour demander... El batlle i professor i batlle, fa instrucció cívica. Aprofita les seues dues cares per explicar i fer estimar la responsabilitat política als alumnes del Liceu de Font-romeu, on treballa. Donc, per mi, l'interès de ser aquí és de poder aprofitar el fet que soc alcalde i d'explicar als alumnes en classe d'educació cívica la funció d'un electe i que puguin preguntar directament a una persona física sobre el seu encàrrec, el que fan, el que s'ha de fer, els problemes que pot tenir i tot això amb exemples molt concrets.